soc la Mònica Urrutia-Azcón i aquest mes de març faré una formació dirigida a treure-li tot el potencial a l'Instagram i enfocada pel gremi d'editors. Això serà al mes de març. Aprendràs des de com tenir un perfil que sigui molt atractiu, que quan arribem al teu perfil de l'Instagram desitgem quedar-nos-hi, com aprofitar les stories i com utilitzar les stories per crear comunitat, com fer una estratègia de directes, quins continguts penjar a l'Instagram TV o com fer reels que siguin creatius i divertits. Tot això ho veurem al llarg de diverses formacions que farem aquest mes de març. Si estàs interessada, segueix el gremi d'editors a les xarxes i trobaràs informació sobre horaris, dates i formació ampliada de cada un dels cursos i t'animo que t'apuntis, que segur que tens una pila de coses per explicar que encara no hem descobert a les xarxes. Vinga, t'espero a l'aula virtual del gremi d'editors. Ens veiem. Fins aviat.